Després d'escoltar la fascinant història d'Ascó, vull acomiadar-me en plena natura. I aquí l'excursió per excel·lència és el camí de Sirga, que va d'Ascó a Móra d'Ebre, un bonic recorregut en molts trams per la vora del riu Ebre que ens permet gaudir de la seva grandesa, així com d'ermites, búnquers, masies, miradors i senderes que es queden gravades a la retina. Senderes que ens recorden que, antigament, estos camins els transitaven els sirgadors, que eren les persones encarregades d'estirar els llaüts amb cordes i amb l'ajuda de matxos i mules des de terra per fer avançar les embarcacions paral·lelament a la riba, una acció necessària quan no hi havia prou vent per empènyer els llaüts riu amunt. Que bonic poder passejar per alguns d'estos trams i conèixer la seva història.